El vell món es mor, el nou tarda en aparèixer i en aquest clarobscur sorgeixen els monstres. La tarda del 18 d'octubre del 2020 es va disputar un partit de futbol entre el Pego i el Gandia. El grup ultra Gandhi Blues va arribar pel matí a Pego i van passejar-se amb simbologia feixista. A la tarda van sortir del camp escortats per antiavalots de la Guàrdia Civil. Desenes de joves del poble es van organitzar en rebuig a la presència d'un grup feixista. Ara, 14 joves de Pego tenen un judici el 17 d'octubre on s'enfronten a penes de més de 100 anys de presó per haver protestat contra la presència de nazis. La Fiscalia Provincial d'Alacant els acusa de desordres públics, lesions lleus, atemptats contra l'autoritat i amenaces. El 28 de maig del 2021, a la Facultat d'Educació de la Universitat d'Alacant es feia una taula rodona en defensa de la llengua castellana. Macarena Olona, Fernando Sánchez Dragó i altres cares de l'extrema dreta espanyola protagonitzaven l'acte. Estudiants antifeixistes es van organitzar en rebuig a la taula. La Fiscalia Provincial d'Alacant i Vox acusa 4 joves d'atemptat i amenaces i els hi demana elevades penes econòmiques i de presó. En un moment on el feixisme té cada vegada més presència als carrers, a les institucions i a les cases, els col·lectius antifeixistes passen per hores baixes. En aquest programa de Prisma parlarem del creixement de l'extrema dreta, el paper de l'antifeixisme i la repressió cap a l'organització de classe, amb el Guillem, encausat pel cas de Pego, i el Josep, encausat pel cas d'Alacant. He desdejunat i he digerit les misèries que he viscut. He comptat els escalons que he trepitjat i enric de mi, de les 1000 maneres que hagués pogut sortir del pou per poder agafar aire, per poder tornar amb tu. Calculat la direcció, la distància és la nostàlgia, que l'essència és l'abundància dels moments més íntims. He desmantellat el nostre fred, tu cremaves els papers, incendiarem la mà néixer gris amb el plaer. Benvingut a Prisma, Josep. Moltes gràcies per convidar-me. Tu ara mateix estàs encausat per haver participat en unes mobilitzacions a la Universitat d'Alacant l'any 2021. Vas participar en una mobilització en contra d'una taula en defensa de l'espanyol, que van venir ponents com la Macarena Olona, i també ara mateix ets militant del moviment socialista, però tu vas començar la teva militància l'any 2014. Què t'ha portat durant tants anys a mantenir un compromís polític amb la possibilitat d'entrar a presó? Doncs, per una banda, la meva militància personal comença el 2014, sobretot lligat a l'àmbit estudiantil, no? Des de primer de l'ESO anàvem a manifestacions estudiantils pel tema de la llei 11 i demés, però clar, després veiem que això anava una dinàmica molt més social, veiem les marxes de la dignitat, veiem com aturats feien assemblees i entenien que volíem altra forma de viure, i veiem que l'estat del benestar estava en quiebra, que no donava sortides cap a aquesta forma de viure, no? A banda també, un cas personal, o sigui, jo vinc d'una família treballadora, ma mare és una que li neteja, i el fet de veure que tots els dies arribava a casa prenent-se pastilles per poder sobreviure un dia més en la jornada del treball assalariat, doncs es fa veure que este món és una misèria en vida, no? Aleshores, crec que el tema de la presó és una cosa que tots els militants tenim inherent, no?, en la nostra praxi política, però també veure que, joder, nosaltres a la ciutat d'Alacant veiem el que eren els nazis, veiem el que eren les agressions, el que a companys li estaven navallades, el que era no poder tindre por de sortir al carrer en segons què estètica i que es pogués passar alguna cosa, no? Estàvem farts d'això i ens vam organitzar. Clar, quan veus que aquest discurs s'amplia i veus expressions com Vox que recullen tota aquesta ràbia feixista en expressions més culturals, més d'institucionals, i veus que arriben a la teva universitat a fer ponències d'odi, com va ser aquest dia, on veus que tens a 18 antiavalots quan érem 14 persones, és una ràbia que no pots evitar, no? I que entens que l'única forma d'acabar aquesta misèria és l'organització, és la militància i que cal posar el cos. I això no vull donar un to èpic, és entendre que sota el realisme capitalista l'únic que tenim. O sigui, ser conscients de que l'única forma
en que puguem negar aquest món de merda que tenim a dia d'avui. Sí. És així com es supera aquestes coses. El context polític dels últims anys al País Valencià ve d'un govern reformista, el govern del Botànic, però en les últimes eleccions ha sortit un govern de PP i de Vox. En què ha fallat el govern del Botànic perquè el resultat sigui l'entrada de l'extrema dreta a la Generalitat? Jo crec que la clau està en entendre que no és tant en què ha fallat el Botànic, sinó en què ha fallat la socialdemocràcia, no? A nivell històric. O sigui, el fet que la socialdemocràcia actual sigui una representació de la classe mitjana és l'expressió de la seva decadència i de la seva crisi. El fet que l'estat del benestar no siga reproduïble, perquè al final entrem en una crisi de valor general del capital, el fet que cada volta l'estat és més incapaç d'enquadrar a segons què part de la població sobrant, cada volta tenim més desnonaments, tenim més penya que està precaritzada, que no té una vida estable sota el salari directe, tenim més penya que viu d'ajudes a dia d'avui. O sigui, les coles de la fam, per exemple, en el 2011 era una realitat que torna a encastar a dia d'avui. No? Aleshores, el fet que la socialdemocràcia no hagi sigut capaç de donar una alternativa a la nostra misèria s'evidencia en l'auge d'aquesta extrema dreta, no? Perquè és una expressió de la crisi de la classe mitjana. Quan una classe mitjana que està més vinculada a la propietat privada i veu com el seu món d'ordre, de pulcritud, se'n va a la merda perquè no és viable mantenir-lo, perquè cada volta l'ocupació és un fenomen més legítim i que tenim que seguir potenciant, cada volta l'hurto és una pràctica social més recurrent per poder sobreviure en aquest sistema de merda, doncs clar que l'única forma que té de defensar aquest món de merda és el feixisme, no? Al final enteníem això, que aquesta expressió de la classe mitjana en decadència té dues lectures, o bé un intent socialdemòcrata de mantenir aquest estat del benestar, mantenir aquesta lògica de classe mitjana, que és conservadora per essència, o bé el replegament d'una part de la classe mitjana que sí que vol que l'Estat tingui un gir més autoritari, que la policia puga aplicar una violència molt més directa, que és el que vivim, no?, els militants de l'antifeixisme valencià d'avui. Sí. Això que dius, de fet, de la criminalització de les pràctiques de supervivència de bona part del proletariat, doncs es tradueix també en l'hegemonització de tesis de l'extrema dreta entre moltíssima part de la població, però especialment estem veient que gran part del suport que reben aquests governs o aquestes organitzacions ve de part del jovent. Per què s'està integrant, per què s'estan hegemonitzant aquestes tesis d'extrema dreta entre la joventut treballadora? La clau és el canvi de paradigma. O sigui, jo crec que nosaltres, quan venim de la lluita antifeixista del 2014-2015, veiem que el que estava creixent eren organitzacions feixistes a nivell local. Expressions com el Hogar Social Alicante, Alacant, el Galeón de Elda, Hacer Nación, el MSR, Falange i tot una tira d'elements feixistes. Clar, quan aquestes expressions tenen un límit, un sostre en el que no poden superar, que ocorreix que el que veiem és que el sorgiment de Vox no és tant un fet que el feixisme estigui replegant-se, sinó que el discurs feixista que està en aquestes organitzacions més tradicionals, o clàssics, si volem parlar d'una forma més històrica, és recollida per l'extrema dreta institucional. O sigui, veiem com Vox arreplega part d'aquest discurs i tot el tema de la crisi migratòria, la crítica a la pobresa, la crítica a la misèria, la criminalització dels pobres, en última instància, i el proletariat, es tradueix en això, en Daniel Esteve, en esquadristes com puguen ser Desocupa, en patrulles veïnals pels barris més pauperitzats de l'estat espanyol. O sigui, el que veiem és realment una criminalització cap a la nostra existència com a proletariat, no? Aleshores, contra aquest tipus de personatges i d'aquest tipus d'expressions feixistes, l'únic que cal és l'organització política independent del proletariat. Sí, i més enllà d'això també estem veient com aquest auge de les tesis reaccionàries en quasi bé en la majoria de la societat, és a dir, no només veiem aquests discursos en penya que està enquadrada en organitzacions directament d'extrema dreta, sinó que hi ha com expressions espontànies, ja sigui a YouTube, al Twitch, que calen moltíssim entre tota aquesta joventut. Jo crec que el canvi de paradigma clau és això, com passen d'un feixisme organitzat als carrers, que encara té presència, evidentment, però no és la presència que veiem fa 4 anys o fa 3, a un feixisme que està ja anclat, vinculat a les institucions, als fets culturals, a altres expressions de la societat, no? A altres poros socials. Quan arriba a YouTube, el que estem veient és com aquests discursos arriben a YouTube, en aquesta negació al feminisme o a la lògica o a lo que és les conquestes de gènere, aquesta negació a la pobresa, aquesta criminalització del proletariat en si mateixa, de l'hurto, de l'ocupació. Vull dir, són coses que es veuen en aquests tipus de personatges, no? En Roma Gallardo, en el Front Obrero, expressions que el que fan és representar aquesta crisi de la classe mitjana. Clar, la qüestió és que una part de la joventut proletaritzada o de la classe mitjana, més ben dit, la classe mitjana, que es nega a perdre la seva consciència de classe, en el sentit de es nega a perdre
aquesta forma de concebre la seva vida social és la propietat, l'ordre, l'Estat com a promotor de la seva vida social i de la seva organització com a individu, perdre això, veure que això està en crisi, casa molt bé en un discurs reaccionari. Què estem veient? Pues com aquestes expressions rojipardes o expressions culturals apel·len a un fals home de palla, com pugui ser el migrant, a una qüestió essencialista de la pàtria, on pareix que la cultura occidental és una cosa essencialista i per si positivitzable. Ahí està el problema, no? Que aquest discurs és molt potent i ens torna a lo pitjor del segle XX. Sí, de fet, ara ens trobem en un context on s'està augmentant moltíssim com aquest discurs de trepitjar l'altre per arribar als teus objectius, d'un augment del masclisme, del classisme, també especialment de l'individualisme. Llavors, davant de tot aquest caldo de cultiu que, justament lligat amb aquesta crisi de la socialdemocràcia, amb aquest replegament de la classe mitjana, crea un caldo de cultiu per al desenvolupament del feixisme, com es presenta ser antifeixista al País Valencià a dia d'avui? Clar, jo crec que sí, l'antifeixisme té una càrrega emocional molt potenta, no? O sigui, quan tu comences a prendre consciència, els noms de Miquel Grau, de Guillem Agulló, són noms que formen part del teu acervo cultural, no? Quan comences a prendre coneixement de l'antifeixisme i parles amb gent militant major que tu, que al final va inculcant-te, va donant aquesta experiència que t'ha acumulada, tu estàs veient que hi ha una sèrie de gent que ha posat el cos i la vida per defensar l'antifeixisme, no? Contra aquesta penya fastigosa, no? Clar, és complicat, més quan tenim encara que en el País Valencià les agressions feixistes estan a l'ordre del dia. O sigui, així tenim gent que ha patit navallades, com dia abans, ha patit agressions, ha patit assetjaments a casa, pintades, vull dir, i a més en aquesta ciutat també. Clar, és complicat, però el tema està en que si no som capaços d'entendre que o posem el cos o posem tota la nostra força, el nostre nervi, el nostre muscle, la nostra ment per fer una organització col·lectiva que sigui capaç de trencar en aquesta lògica, o els noms de Guillem, els noms de Miquel Grau, tots els noms d'aquells que han donat la seva vida per l'antifeixisme, seguiran havent més noms encara, no? I el que aspirem és que no hi hagi més noms. No volem que siguin creixent aquests màrtirs, perquè ja en tenim suficients. Ja és prou dolent tindre aquesta memòria, no? Com per acumular-la més encara. O sigui que de nosaltres depèn que això ja acabi, no? I això passa per la militància política revolucionària. Benvingut a Prisma, Guillem. Tu el dia 18 d'octubre de l'any 2020 et vas mobilitzar al teu poble, a Pego, en contra de la presència d'una grada d'ideologia feixista. I a dia d'avui t'encares a quasi 9 anys de presó. El dia 18 d'octubre, per què no et vas quedar a casa teva? Crec que com jo, com molta gent, no es va poder quedar en casa d'aquesta ràbia, d'aquesta impotència viscuda durant tot el matí del 18 d'octubre, no? Aleshores vam veure com una permissivitat i una connivència entre les forces de seguretat de l'Estat i el propi consistori, que en veritat és qui té les competències. Aleshores això va esdevindre en una contramanifestació, una resposta popular que vam viure aquell dia, no? Aleshores van deixar molt clar que en Pego no toleràvem aquestes actituds, que no anàvem a tolerar que uns hooligans vingueren a increpar a la gent del poble i que es passejaren en total impunitat. Aleshores no ens vam poder quedar en casa per eixa por al que passara un Guillem Agulló, al que hi haguera agressions, una vegada més la nostra classe va tindre que posar els nostres cossos per frenar i per no tolerar certes actituds dins d'esta democràcia. Tu vas rebre l'acusació amb 23 anys i volia preguntar-te com és encarar-se a un procés de risc d'entrada a presó de quasi 9 anys amb aquesta edat. Crec que influeix que si el pillen en un moment, per exemple, com molt jove, sí que tens com aquesta deixona de que estic perdent, no? Però crec que un cas com aquest, una causa política, que el demanen quasi 9 anys, més de 100 anys en col·lectiu per als 14, el condiciona com a persona, en tingués 20, en tingués 40, no? Crec que veus aquesta maquinària repressiva
d'uns interessos, d'una intencionalitat política del propi estat de frenar certes reivindicacions i certes lluites, no? Aleshores crec que el condiciona com a persona. Què és el positiu del que podem treure en veritat quin és l'aprenentatge realment d'aquesta repressió? Reafirmar-nos en les nostres conviccions polítiques i el que pensàvem ens ho han deixat clar, no ho hem patit en les nostres pròpies carns, i això és un aprenentatge més de la militància i ho hem afrontat de manera com molt positiva, no? Ho hem entès com una manera positiva, en veritat, de reafirmar-nos i de seguir en la lluita. Sí, l'àmbit de la repressió traspassa moltíssim la pròpia persona, sinó que també afecta als amics i també a l'entorn familiar, a la parella. Com va rebre l'acusació al teu entorn i com ha viscut també tot aquest procés? Crec que, parlant de manera individual, no? Crec que sí que el reafirma, i crec que en el teu voltant, en un poble com Pego, que estem parlant de 11.000 habitants, arriba. S'eleva aquesta consciència del que pot fer aquest estat en contra nostra, no? Aleshores hem sentit l'amor incondicional, hem sentit el suport mutu des del primer moment en molta gent, no sols de Pego, sinó a milers de quilòmetres, i crec que això és el més bonic que podem extraure de tot això, no? De que la gent ens ha donat la força necessària com per a seguir denunciant, el nostre cas com la criminalització que rep el moviment antifeixista i les diferents protestes que du a terme la nostra classe, no? En moltes de les injustícies que patim, com una protesta en contra d'una presència nazi, en un desnonament, en molts casos que reafirmem i que realment és positiu, no? Estem fent aquestes aportacions, estem construint el nostre poder que realment ens aconseguisca fer aquest canvi, aquesta transformació que és la que busquem. Clar, el procés va començar ara ja fa 3 anys i justament estem a les portes del judici, és el dia 17 d'octubre, i tu a més segueixes sent militant. Quin ha sigut l'aprenentatge o quins són tots els aprenentatges que n'extreus de tot aquest procés que has viscut? Crec que per el que parlàvem del nostre entorn, reafirmar-nos. Realment era militant quan em va passar, i és el que deia abans, aquesta convicció política ha anat elevant-se, aquesta consciència ha anat com sent tangible realment, ho hem viscut, ho hem entès i sabem el per què estem vivint això, no? Que és una clara intencionalitat de desmobilitzar, de criminalitzar, atemorir i finalment empresonar si no estàs dins del seu marc legal, no? Aleshores nosaltres com a militants ho tenim clar, que la repressió no ens atura, però també és necessari donar aquest pas d'una manera col·lectiva a legitimar l'autodefensa de la nostra classe, no? A que combatim les injustícies i que realment ninguna persona encausada per una causa política deu ser empresonada, sinó que tenim que buscar la solució de totes per poder eixir victoriosos i poder tindre com un aprenentatge col·lectiu, no? La repressió genera molta por de cares externes i també internes, és a dir, no només els militants tenen por de la repressió, sinó molta gent interessada en començar a militar té por de rebre repressió. Què li diries a totes aquestes persones que reben la repressió amb molta por? Que realment venen temps molt oscurs, no? I temps difícils, temps d'organització, temps que deuen d'eixir d'estar tots junts realment, no? I crec que com més conscients siguem de la necessitat d'organitzar-se, de militar i de que és una eina en veritat per canviar la societat, crec que estem donant molts exemples al País Valencià com a l'estat espanyol de que no ens va aturar la repressió, sinó que ens reafirmen les nostres conviccions polítiques i realment tota aquesta gent que puga ser del poble de Pego i ja viscut això de manera externa, crec que és un aprenentatge també per a ells, de que la militància realment és la que va poder aconseguir fer aquest contrapoder que realment ens aconseguisca eixir victoriosos d'estar tots junts. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Que ha perdut les coordenades i que no veu el futur. Blau a l'horitzó i s'esdevé una llum. Desperta l'esperança. On està la meva terra? On volia créixer. No.
Bé, jo crec que per aquesta part del programa no calen introduccions, no calen presentacions, primer perquè ja he estat parlant amb vosaltres per separat i després perquè vosaltres dos ja us coneixeu entre vosaltres. Com ja hem estat dient, vosaltres heu sigut militants de col·lectius antifeixistes i justament aquests col·lectius antifeixistes durant els anys 90, durant els 2000, van tenir una gran força política als carrers. Però ara, 20 anys més tard, ens encarem a un moment de major foscor, podem dir-ho així. Hem estat fent referència constantment al llarg del programa amb aquest creixement de l'extrema dreta, no només materialitzat en tota la societat que encarna com aquests valors cada vegada més reaccionaris, sinó que també veiem com un creixement del nombre de governs d'extrema dreta i en un moment on cada vegada és més necessària fer front amb aquest creixement de l'extrema dreta, els col·lectius antifeixistes estan en hores baixes. Us volia preguntar per què s'ha donat aquest procés, per què s'ha donat aquesta regressió. Jo crec que el problema fonamental és l'estratègia. O sigui, al primer moment veiem que els grups antifeixistes han pecat massa del localisme, de situar-nos en ciutats concretes, en pobles concrets, però els moments de coordinació són molt complexes perquè no hi ha mai una estratègia de totalitat. No entenem l'antifeixisme com una cosa que siga englobada a la lluita revolucionària, sinó que sempre es queda com a una mena de resistència, de lluita contra la reacció, però no agafa mai aquest to d'entendre que el món en el que vivim és una societat que es reprodueix en una totalitat i que per confrontar aquest món cal una estratègia conjunta. Si veiem exemples com el 9 d'octubre, clar, hem lograt coses increïbles. O sigui, han fet que València, que era una ciutat plena de feixistes d'aquest dia, l'hem recuperat aquest espai per un dia. Clar, no es tracta de recuperar l'espai un dia, encara és molt bé fer això. Es tracta de lograr que els carrers siguin nostres, no? Com hem dit en diversos lemes a les manis. El problema està en que l'estratègia que tenim actualment no permetit això. Cal veure aquests límits, veure com poden superar aquest localisme, aquestes illes d'antifeixisme i entendre com aquest antifeixisme té que estar incorporat o mediat en una forma de comprendre l'organització molt més gran, que engloba la classe com a tal. Com més totalitzadora, no? O sigui, una estratègia col·lectiva que entenga la totalitat d'un sistema capitalista que realment la lluita antifeixista deu ser com eixa punta de llança per a la reacció que està comentant el company, però tindre una estratègia com més a llarg plaç d'aportar a la lluita de classes, no? En el moment de la lluita de classes que estem vivint. Aleshores, pues, un poquet en sintonia en ell, de construir, no? De construir aquesta estratègia que ens porti a poder ser com aquest contrapoder per a la feixistització de la societat que estem vivint en el 2023. Com era la militància política en aquests col·lectius? Com era el dia a dia que, vist en perspectiva, veieu que ha pogut alimentar aquesta regressió? Jo crec que, vull dir, realment, si no tens aquesta teoria revolucionària, no pots portar a la pràctica una pràctica revolucionària. Aleshores, el que parlem d'aquesta estratègia totalitzadora, no? D'aixòs moments de la pèrdua de forces d'una derrota històrica, saber com complementar-la, no? Com aportar realment als col·lectius de base que estem veient, que estem organitzant-nos les joves. Crec que això, l'antifeixisme aglutina com diferents ideologies i realment ha sigut com punta de llança, però ha tingut com aquest contingut emocional, com dia el company, no? En el 9 d'octubre, per exemple, les agressions del 2017, veient com en el 2018 fem una manifestació de 15.000 persones en València i això és demostrar aquest contrapoder, no? Que teníem, que estava treballant-se. Aleshores, és com que si perds aquest contingut emocional, realment la gent no està en aquesta estratègia, no? Aleshores, perd força, perd com els tempos, no? Els tempos que n'hi havia no podem entendre'ls conforme l'enteníem fa 10 anys, com fa 15. Aleshores, tenim que saber com no reaccionar, sinó que tindre aquesta estratègia que es porti a superar aquestes limitacions. Jo crec que és clau el que has comentat de venir de la derrota, no? O sigui, què implica aquesta derrota històrica, no? El fet que al final, hasta no ve d'ara, vull dir, al final, si veiem els 90, si veiem tot el tema del 2000, veiem que la desorientació política és clau, però és que no és una cosa que es pugui evitar, és que és un procés que històricament ha sorgit així i la gent ha pogut reaccionar com a poder. I venim d'aquesta experiència, i nosaltres hem militat en aquesta transformació d'experiència. La cosa està en que, si veiem la militància del dia a dia, per exemple, pues, en el meu cas, jo el que observava era que intentar fer tallar focs en els barris, però clar, es quedava en una mena de resistencialisme, de, vale, venen els nazis, fem A, fem B, però mai és dir, per què fem aquest resistencialisme? A què aspira l'antifeixisme? O sigui, realment volem merament que no hi hagi feixistes pels carrers o volem que el feixisme, entès com una expressió de la crisi de la burgesia, no torni a aparèixer? O
si volem que això no torni a aparèixer, tenim que acabar en la burgesia, tenim que acabar en el seu mode de producció, en la seva forma de vida, no? Entonces, clar, crec que l'antifeixisme no té les ferramentes necessàries per fer això possible. Entonces, claro, pues al final, aquestes estratègies de barri, bueno, de lluita de barri, de lluita parcial, és el que hi ha que superar, jo crec. Ara que estàvem parlant de la militància basada en el dia a dia, d'aquesta posició defensiva que agafen moltíssims col·lectius antifeixistes, volia que parléssim de repressió. La repressió ha sigut una contrapartida constant en la lluita antifeixista i veiem com hi ha una tendència generalitzada, no només en els col·lectius antifeixistes, sinó en els moviments polítics en general, que totes aquelles organitzacions que no estan integrades dintre de l'Estat, dintre de les institucions burgeses, tenen una tendència major a ser reprimides. En el cas del País Valencià i de la lluita antifeixista veiem, a part dels vostres dos casos, els 4 de la UA i els encausats de Pego, hi ha altres casos, 2 casos de Castelló, amb el cas de Subversives, i un altre cas d'un company antifeixista i també els 4 antifeixistes de València. Veiem que aquests casos no són casos aïllats, sinó que formen part d'aquesta tendència de ser reprimits per no estar integrats dintre de l'Estat. I us volia preguntar com podem passar d'aquesta situació defensiva a una més d'ofensiva? Realment jo crec que els diferents grups de suport i els moviments polítics que estem treballant sí que hem vist aquestes limitacions en la socialdemocràcia i ens hem apartat totalment de les solucions màgiques que ens vol vendre aquesta gent, no? Aleshores sí que estem fent com un treball de base, com un treball entre nosaltres com molt enriquidor en aportacions teòriques realment que es portaran a superar aquestes limitacions, no, d'aquesta gent de voler introduir-nos dins del seu marc legal, no? Que és el que intentem com evidenciar que clarament aquestes persones tenen com uns interessos que no són els nostres, no són els de la nostra classe, aleshores no podem estar treballant en ells, no podem esperar que la solució vinga de les seues mans ni de les seues propostes dins d'un estat que entenem que és la ferramenta de la dominació del capital. Aleshores, crec que sí que ho tenim molt clar dins del País Valencià i crec que és com molt clarificador que hagin tingut aquestes experiències per a que ara podem treballar en altres propostes més totalitzadores, més potents, més revolucionàries i sobretot superar la socialdemocràcia que realment sí que intenta com introduir-nos dins del seu marc legal, no? Jo crec que la clau està en el procés d'acumulació de forces. Ara mateix, si ve més grups de suport, sí, pues són 50 persones, 20 persones, 100, però en 100 persones, en 20 persones, en 50, en 1.000, no podem oposar-nos a un estat burgès que té la maquinària de guerra activa cada dia, no? Si volem realment poder confrontar l'Estat en peu d'igualtat, cal ser milers, cal ser desenes de milers de persones. I això passa perquè entenguem que l'alternativa emancipatòria, que és el comunisme, té que ser una alternativa tangible, que la gent que siga antifeixista entenga que l'antifeixisme no pot ser realitzable sense la militància comunista. I això passa que les tesis comunistes tenen que ser de volta hegemonitzables i que puguem ser marès de persones, no? Com van ser al final en 2011, en 2014, però que aquests marès no es queden en el programa de la reforma, que aquests marès passen ser del programa de la reforma al programa de la revolució social. Agafant aquest fil que comentes ara, com a militants segurament compartirem trinxera en la lluita antifeixista amb moltíssims actors polítics. I el que ha estat passant en la lluita antifeixista en els darrers anys principalment és que sota aquesta unitat antifeixista abstracta o sota aquest vot útil antifeixista per frenar l'entrada de l'extrema dreta a les institucions, el que ha estat passant és que s'han anat reforçant, com tu comentaves, tots aquests partits polítics reformistes que no tenen res a oferir a la nostra classe, que realment no treballen pels nostres interessos ni tampoc treballen per una transformació real de les nostres condicions. I volia preguntar-vos que, com a militants socialistes, com hem d'encarar el problema del feixisme? Què té a portar l'estratègia socialista a la problemàtica del feixisme? Jo crec que el punt principal és trencar en el paradigma del fronpopulisme. O sea, l'antifeixisme històric no es pot concebre sense el fronpopulisme. El problema és que aquest fronpopulisme, quan sorgeix històricament, deriva no tant en una independència de classe que tingui una hegemonia sota altres classes, com plantejava Gramsci, sinó que deriva en un fronpopulisme que està subsumit al programa de la reforma. El cas d'Espanya en la Guerra Civil és clau, no? O sigui, veiem com la gent realment que planteja la revolució social
en tots els límits i carències que puguen tindre, són reprimits pel Front Popular. No? Això ens demostra que el front populisme és una expressió de la socialdemocràcia i que sols en aquest trencament en la lògica front populista, entenent que el que aspirem és a una hegemonia proletària sota el programa emancipatori, és l'únic que tenim com a alternativa. Si no, seguiríem repetint errors històrics. No? El cas de que al final, quan fem aquestes estratègies, veiem com Unides Podem o altres grups com que aprenen l'antifeixisme, aprenen aquesta unitat, però què unitat? La de que després ja penya que ens envia als policies, ens envia a jutjats i ens demanen preso. És la unitat que apel·lem. O sigui, no tenim diferents programes perquè tenim diferents formes de veure la societat. I això és el que hi ha que trencar. I és el paradigma que encara costa. Perquè si entenem que som antifeixistes i diem, vale, no, som antifeixistes però volem... El nostre antifeixisme és de classe, és revolucionari. Vale, però per què? Ahí està el punt. Per què diem que d'això? Com es concreta que això sí que és revolucionari? No val en el discurs. I aquest discurs té que ser una representació real de la nostra força i de lo que podem proposar al proletariat. Si no tenim aquesta capacitat, el nostre antifeixisme és endeble i no és real. Cal estudiar el que hem lograt en el passat, entendre aquestes limitacions i poder construir una alternativa seriosa però que partisca de la humilitat. O sigui, hem sigut derrotats històricament, això és la clau. Però no podem quedar-nos en, vale, pues ja està, resistim i ja està. No, resistir és perdre la llarga. El que volem és trencar això. Moltíssimes gràcies a tots dos per venir a Priso. Seràs de llibertat, seràs l'exèrcit que farà